M'agradaria ara posar-vos un exemple de què és el que està passant en un centre dels que estic treballant actualment, que vaig començar ja l'any passat, que està, perquè veieu l'evolució d'un centre i com s'apliquen tots aquests temes en un entorn determinat, perquè em sembla que pot ajudar una miqueta. Aquest centre està al Bronx, a Nova York, una escola d'uns 800 nens i nenes, tots és una zona molt pobra. Potser el 80% no tenen l'anglès com a primera llengua. Alguns d'ells han nascut allà mateix, vol dir que són nascuts de Nova York, però a casa seva parlen el castellà. En venen ara, cada vegada en tenim més, que venen de països que no són de parla castellana. Però sempre, des de sempre, el lema ha sigut aquest. El treball d'equip fa possible el somni d'equip. Però fins fa 3 anys això era un lema, estava allà penjat i ningú em sembla que l'havia llegit mai. Això passa sovint. Tenim lemes, tenim temes, però com els actualitzem? Com els actualitzem? Us he explicat una mica l'alumnat. El lideratge i el professorat és un on la directora em va dir aquí mai no marxa ningú. I vosaltres podeu pensar, doncs això és una sort, no marxa ningú. Però és que tothom està pensant en jubilar-se. Aquesta és la realitat. Em diuen, no, d'aquí 2 anys em jubili. Jo dic, bueno, 2 anys. Però quants alumnes et passaran per les teves aules durant aquests últims 2 anys? I tens una experiència tremenda si has estat treballant aquí durant 20 anys. Com ho aprofitem? És a dir, que si fa molt temps que estàs al centre, perquè fa molt temps. Si fa poc, perquè fa molt poc. Però aquí el tema és, no, no, I'm retiring. Oh, are you retiring now? No, 3 years from now. Okay. Ok. El meu projecte és d'un any. Podem treballar junts. L'organització de l'escola, típicament tradicional, seguint part de Nova York, ja són escoles on per decret, per policy, per decret educatiu, per normativa, han de tenir equips d'aprenentatge, han de tenir equips de dades, però els tenen sobre paper. Els tenen sobre paper, o els tenien sobre paper, com passa a molts altres centres. A vegades el que fem és agafar tot el que ens diuen la recerca i l'interpretem de manera que em vagi bé a mi. Necessito equips de dades. Oh, we have 5 data teams. Oh, teniu 5 equips de recerca. Què fan? Doncs, bueno, vas allà i un arriba tard, l'altre arriba d'hora. Oh, bueno, no, és que avui no he pogut venir. Oh, és que tinc altres coses a fer. I en 10 minuts ja n'ha acabat. Però no saben ni per què s'han reunit ni per què. Això suposo que és una situació que no es passa diferent a la vostra. L'entorn escolar. L'entorn escolar, de fet, amb ganes d'aprendre. Amb ganes de millorar, això sí que és important, sense saber com, però amb ganes de fer les coses. Aleshores ja van començar fa 3 o 4 anys, i ara els 2 últims anys he estat amb ells, i si hem mirat les condicions, l'èmfasi del rendiment de les... El problema és que les competències a Nova York i als Estats Units són massa altes, aquests nens no saben res, no saben l'anglès, no hi ha manera. Era totalment vermell, vull dir, era un punt molt difícil per tots. Sentiment de frustració, us he explicat, jo em jubilo, això ja no és per mi. Canvis externs, bé sapigui, ara se'n va en Bloomberg, qui vindrà, què farem, fora. Jo no tinc ganes d'estar aquí. És a dir, així és la situació fa un any i mig. Ara, la directora és bona, amb molt interès i moltes ganes de treballar. Aleshores, quin és el somni? Quin és el somni que teniu? O treballar en equip, fer les coses bé, que els nens rendeixin, que ens rendeixin millor. Hi ha alguns mestres boníssims, sí, n'hi ha de molt bons. N'hi ha altres que es volen jubilar, sí. Però quin és l'equip? Oh. I tots tenen un somni. Però llavors l'important és saber-lo actualitzar en el vostre pla anual. Una altra vegada, no afegim, si voleu tenir èxit més val, no afegir feina. Sigueu estratègics, revaloritzeu el que esteu fent. Llavors vam estar repassant el pla de l'any i va ser capaç doncs, de definir un objectiu concret que tothom pogués verbalitzar.
l'any passat i aquest any una altra vegada, aquest any l'han fet ells, és el pla anual del centre, no hi ha cap secret, aquí ja ho fan sempre, l'únic que és diferent és que ara hi ha paraules com a final de curs, és a dir, tenim un temps límit, els alumnes demostraran, és a dir, responsabilitat d'aprenentatge per part de l'alumne, no els mestres ensenyaran, els alumnes demostraran que han après o que han fet progrés, tampoc vam posar massa, han fet progrés en llenguatge i matemàtiques com a resultat de l'equip, del treball d'equip. Perquè el treball col·lectiu dona més que el treball independent. El treball personal és sempre més limitat que si treballem en equip. I el fet de llegir i matemàtica aplica a totes les àrees curriculars. Com vosaltres sabeu, a matemàtiques normalment ara els nens han de llegir problemes, almenys allà són problemes força llargs, en lloc de dir-te 2 i 2 són 4, et poden dir com... Bueno, era un diumenge al dematí i vas decidir anar-te a comprar un parell de croissants al perforner o al confiter, un croissant valia 2 euros, l'altre venia 2 euros, quan et vas gastar? Si el nen no sap llegir això, no sap fer que 2 i 2 són 4. Llavors, llenguatge és part de matemàtica, llenguatge és part de ciència, llenguatge és part de tot el que es fa a l'aula. Però aquesta definició, aquesta actualització del somni, si tu vas amb un nen de 6è, amb un noi de 7è, amb un nen de 8è, te la saben dir. Has de millorar el llenguatge i has de millorar la matemàtica. I ens estem fixant en això. Després li fas la pregunta següent. Què vol dir millorar la matemàtica? Què vol dir millorar el llenguatge? Moltes escoles dintre la ciutat de Nova York diran tinc que arribar a la competència. Molt bé, nivell 3. I què vol dir arribar a la competència a nivell 3? Això no és el que es pretén. Llavors, és part de crear aquell llenguatge comú, on, de mica en mica, si els mestres ja comencen a dir, bueno, llegir per arribar a una competència a nivell 3, a vegades amb els nens petits els diem, primària, veieu aquell llibre? Té 50 pàgines. A final de curs el podràs llegir. Ara llegim un de 10 pàgines. Vull dir, coses visuals que motiven, parlant de motivació. Oh, jo vull llegir aquest llibre. Amb nois i noies mica més grans es fan coses similars. Una cosa que motiva molt i que ajuda molt és estem en una societat visual, fem servir la tecnologia, és molt fàcil, fins i tot tu pots baixar de l'internet, però encara va millor si en una escola el mestre es guarda algun dels treballs, algun dels projectes que van fer en aquest any, se'ls guarda els millors, de manera que l'any següent el primer que els dius quan arriben a la classe, al setembre, dius, mira, aquest tipus de projecte és el que faràs a finals d'any. Dius, ui, això és difícil. N'hi ha gent que són més llesta i el que fan és... demanen projectes potser d'un institut de segon d'ESO i la porten a l'escola mitja. De manera que els nens tenen una visió molt concreta del tipus de composició escrita que faran, del tipus de projecte de matemàtica que poden arribar a fer, dels problemes que poden arribar a resoldre, de les ciències la veuen. Diu, mira, si segueixes treballant el ritme que estem fent, podràs resoldre aquest tipus de problemes, però podràs participar en aquesta fira de ciències on es presenten aquest tipus de projecte. Això són objectius concrets que motiven, ajuden a aprendre i ajuden a demostrar el que has après. Doncs això és el que estem començant fent aquí. Es donen les condicions necessàries? Doncs sí, perquè hi ha el recolzament d'espai físic i el temps necessari. Hi ha confiança, respecte, això ho hem aconseguit. Hi ha el compromís d'acció i seguiment. Moltes vegades la persona que aconsegueix aquest tipus de condició fa falta en escoles com ara aquesta, gent que venim de fora. A vegades som gent que venim de fora de la universitat o que venim de fora perquè tenen un altre tipus de treball i el que ajudem és facilitar, allà n'hi diem leadership coaching. És el meu rol aquests dies, no? Entrenament de lideratge. L'únic que fas no és imposar les teves idees, sinó dir quin és
l'objectiu que teníeu aquest any, quines són les condicions, jo puc venir si feu això, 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 jo vindré. I llavors el primer que jo faig en aquest cas, en aquesta escola, és dir, bueno, jo puc venir aquests dies, però m'has de dir a algú que serà el meu cofacilitador. Jo us facilitaré les reunions, ajudaré que tingueu el diàleg ben posat, que tingueu el diàleg, que les coses de la reunió s'acompleixin, doncs, els objectius que teniu, però has de tenir algú que pugui fer el meu rol el dia que jo no vingui. Aleshores, abans de fer la reunió, em reuneixo ja amb la persona, que si jo no hi soc, farà el meu paper. De manera que ja des del primer dia hi ha algú que sap que tindrà la responsabilitat. I aquest cofacilitador, en aquest cas, vaig anar a parar naturalment amb tots aquells que s'han de jubilar, però que encara no se jubilen. I la veritat és que n'hi ha un que ara m'escriu cada dia l'email. No sé, de cop i volta es veu que els redescobreixes també, aquesta bona gent. Home, tu fa molts anys estàs aquí, sí, sí, sí. Doncs només és que facilitar, vale. I em pots dir, llavors t'envio un email, i què hauré de dir, què hauré de fer? Però veus que és la motivació, la necessitat. Però això és part, va bé que sigui una persona de fora, però sempre pensant que jo demà no hi seré, jo demà no hi seré, com s'ho fan, com s'ho fan, com els ajudes. És a dir, que ara ja estem en aquest punt. El compromís encara està passant perquè sempre és molt difícil una escola de 800 nens amb molts professors de que tothom estigui en el mateix moment. És a dir, que ara hi ha un projecte on la pràctica d'ensenyament i d'aprenentatge està molt concret, on ja tenim l'organització i el recolzament. I fixeu-vos bé que no hi va haver-hi res nou. Vam aconseguir que les reunions de departament i de grau canviessin, que les reunions mensuals tinguessin un altre tomb. Les activitats que estan fent, en aquests moments estic portant un grup d'estudi, però com que estava aquí avui, el cofacilitador l'està fent, un grup d'estudi, millor estudiar un tema concret. Quin és el tema que realment necessiteu, a part de parlar de lo de cada dia? I el tema era com fer l'avaluació formativa. Aleshores, doncs, una sèrie d'articles, una sèrie de llibres, una manera de... I sempre és amb protocols, ja us ensenyaré, pautes. Però un cop al mes es troben per discutir un tema concret que ells han triat, que el representant de Suècia ens comentava aquest matí que era tan important. Doncs aquí està passant. I evidència de lideratge, això és molt important. Llavors la pregunta és, quin progrés s'ha fet? Ja comenceu a tenir totes les condicions, ja heu posat les activitats a punt, però llavors la meva pregunta com a persona de fora o el director, en aquest cas la directora, jo vaig, Delis, how are things going? Show me, show me, show me. Ensenya'm quines són les evidències. I a vegades em diu, vine, vine, Roser. I potser veiem un bulletin board, un mural d'aquests on hi ha treballs dels alumnes, o dius, aquell mestre, avui l'he anat a visitar i li ha agradat molt. O ara l'altre, vull dir, són evidències, però han de tenir-se present sempre i el millor és tenir-ho tot, però tenir això sempre present. Quina és l'evidència de progrés? Hi ha centres, i si aneu amb seminaris d'aquest estil, que recomanen molt el que n'hi diuen portfolio escolar. Vosaltres teniu la carpeta de l'alumne, no? Un portafoli per la director o per la directora. A la que, o als seus ajudants o l'equip directiu, a la que visites aules o que parles amb un alumne i tens una cosa extraordinària i dius, t'importa que em faci una còpia? I te la guardes. Que és part del que han fet l'equip de lideratge que han estat visitant escoles aquests dies, era també recollir evidències de l'aula. Però la veritat és que si com a director o com a directora tens el costum de recollir coses, de cop i volta voldràs que algú correrà a la teva oficina, que em pots posar això a la teva carpeta, mira què he fet. Parlàvem de motivació, ells mateixos s'automotiven. Està a la carpeta del director. Què em farà? No ho sé, però està a la carpeta. Són evidències de progrés. És una manera de demostrar el teu lideratge i de demostrar que valores com cadascun dels... que em demostren el progrés els alumnes que estan allà, o potser és un mestre.
un mestre que ha fet un projecte molt interessant, no has tingut temps de posar-hi prou atenció, però et dona alguna mostra i diu, t'importa si em faig una fotografia? Fas una fotografia, et guardes la fotografia a la carpeta. Això no costa gaire. Hi ha altres escoles on veus que tenen un desplegament de treball dels alumnes, però no un desplegament petit. Hi ha unes quantes que, concretes on puc veure que hi ha desplegaments molt grans a tamany pòster del que estan fent els alumnes. Potser és un treball, però no posat en petit, posat en gros, perquè la gent ho pugui apreciar. Molt ràpidament volia passar ara a veure quines són algunes de les eines que es fan servir, perquè això no passa perquè sí. Les eines són molt concretes i a vegades costa una mica pensar, ara m'han d'estructurar una conversa? És important estructurar una conversa, és fins i tot important estructurar una conversa entre companys, alumnes, el que a vegades ni diem gira't i parla, però els dones tres o quatre directius, has de dir aquesta frase o has de dir part d'aquesta frase, has de completar el pensament d'aquesta manera. Aleshores, una de les converses guiades són el que n'hi diem protocols i normes de comportament, que són comportaments, normes de grup per adults, que són fàcils que es compleixin. Molt ràpidament us volia demostrar dos dels protocols que fem servir tota l'estona. Un és el que diem discussió de dades, com les fem? Suposo jo que si vosaltres heu mirat dades, el primer que feu és agafar les dades, les mireu i les comenteu. Sembla lògic. Si jo guies aquesta conversa, diria, fem servir el protocol. Primer, què penses, i aquí us poso un exemple, no? Predir, no et miris les dates. Quins creus que són els resultats dels alumnes a les proves que vam fer a dins del... Poden ser proves formatives o proves que vas passar tu mateix després d'haver fet unes preguntes als alumnes. Qui creus que haurà contestat? Quin és, què predius? És molt important primer tenir aquesta conversa entre els 3 o 4 que esteu treballant per dir, fem prediccions. Per què? Perquè és a on es demostra si tens expectatives altes o baixes o pors o has preparat un examen totalment irreal. Potser massa difícil, potser massa fàcil. El segon pas del protocol, visualitzar. Per visualitzar agafem dades. Visualitzes dades que normalment són genèriques, grans, i fas comentaris. A vegades va bé fer visualitzar dades que són una mica lluny de la meva aula. A vegades no. Però dates les visualitzes, comences a mirar dates. El següent pas és les mirem de prop. Ara sí que hi ha 8 dates amb noms i cognoms dels alumnes. Una són les dates generals, que és molt fàcil dir, oh, bueno, el 75% han passat, el 25% no, les coses van bé. Això és el segon pas de la conversa. Però el tercer pas és quan tens dates concretes amb els teus alumnes. I la pregunta és, com canvia la conversa davant de les dades? Aquí us he atrapat el nom dels alumnes. Això són uns exàmens específics que fem servir a Nova York. Però la conversa quan hi havia gràfiques, a la conversa quan hi ha noms i que em veus que ha passat cada any, canvia. Quan ja has fet aquests tres passos, aleshores comença la col·laboració. Parlem-ne. Quin és el problema? Què és el que repeteix? Quins són els punts forts? Quins són les àrees que hauríem de tractar. Ara ja tens el problema més clar. Però són 4 passos fins que arribem aquí. Això n'hi diem protocols. Un altre protocol que fem servir molt és el de treball d'anàlisi escrit, que té un tipus de mirada, que és la mateixa mirada que fem servir quan visitem les aules. I costa molt. Primera vegada que tens un treball escrit al davant, comencem pel número 2. Ja sempre hi ha un professor o una mestra que és el que presenta. Hem creat aquesta comunitat, hi ha confiança, la gent està a gust i diu, mira, vinc els meus companys i voldria que m'ajudéssiu a millorar com ensenyo aquest concepte de ciències. I allà té mestres,
potser és un grup interdisciplinari, però tots coneixen més o menys els alumnes. Això està molt bé per la secundària, on un mateix alumne té diversos professors, i aquells professors es troben i parlen, presenten el treball potser de ciència i el nen és molt bo en matemàtiques, dirà, ui, però en matemàtiques ho fa millor. Però quin és el protocol? El primer pas és observar i descriure. Costa molt. Veig. Tothom diu, o veig que aquest noi no sap fer res, o veig que li costa entendre aquest concepte. I dius, no hi pot haver-hi judici. El primer que diem, veig que ha escrit quatre ratlles. Veig un paràgraf sencer. Veig que no hi ha títol aquí. Veig que hi ha una suma incompleta. No hi ha resultat final. Descrius el que veus. Això fa... Quin és el propòsit? És el mateix propòsit que quan visitem les aules. El propòsit és deslligar el que és emoció en aquest moment de el que és realitat. Volem alguns fets concrets sobre els que després interpretarem i discutirem. Però primer cal que tots tinguem els mateixos fets al davant nostre. Si jo dic, mira, aquest està sentat així, oh, ja està cansat. Però si dic, no, veig algú que està... A vegades ho hem fet, no? Vas a l'aula i dius, n'he vist quatre que tenien el cap damunt del pupitre. No dius res més. N'he vist dos que no tenien ni el llibre damunt del pupitre. Són fets, evidències. Quan arriba la fase d'interpretació, no dic aquest nen s'estava dormint, jo dic, em pregunto què pot aprendre algú que no tingui cap llibre al davant. O em pregunto si els nens que tenien el cap damunt de la taula estaven interessats en la lliçó, estaven malalts, estaven cansats. Em pregunto. Això facilita la conversa, això facilita una conversa rica i molt més profunda. Llavors sí, els mestres discuteixen, parlen, i el mestre que ha presentat, durant tota aquesta estona, pren notes i no diu res. A vegades es mosseguen la llengua, perquè quan, com que hi ha confiança, doncs poden dir moltes coses. Però discuteixen sobre els fets que han descrit. I quan ja queden 10 minuts, llavors li han donat recomanacions i el mestre que ha presentat doncs diu, contesta. A la segona reunió és un altre mestre que presenta i el que ha tingut les recomanacions a vegades comença i li diuen, t'ha servit alguna de les recomanacions que hem fet? Quin és el progrés dels teus alumnes? La responsabilitat, el compromís sempre és allà. Si això es fa de manera continuada, ajuda moltíssim. Per dir que ara el centre ja està en aquest punt, les coses van funcionar molt més, hi ha molts més verds que vermells ja. I tot això són xarxes de comunitats professionals d'aprenentatge i també n'hi ha una que és la professional. Passant ja a nivell MESO, a la ciutat de Nova York es van crear les xarxes professionals de directors de centre per aconseguir que el director que treballa al Bronx no sabien què passava a Queens i els de Queens no sabien què passava a Staten Island o què estava passant en una altra part geogràfic. Llavors les xarxes estan dissenyades de manera que hi hagi una trobada un cop al mes i que els directors s'apunten voluntàriament a la xarxa que volen, però s'han d'apuntar a una xarxa, de manera que durant aquests últims 10 anys doncs, han estat treballant gent del Bronx amb gent de Queens, gent de Manhattan, gent de Staten Island, creant una interacció molt més viva i creant una comunitat, un sentit de comunitat real dintre la ciutat tan gran que és Nova York. Totes aquestes mostres són exemples d'equips de comunitats d'aprenentatge sempre i quan compleixin les condicions, és a dir, que les condicions en les que hem parlat i tinguin un objectiu concret. És a dir, que en resum, hem parlat ja molt aquest dematí, hem fet servir també uns esquemes similars a aquests, la pràctica de l'escola, de la centre, l'aula és el centre.
A dintre de l'aula tenim l'ensenyament, l'aprenentatge i els continguts. Les tres coses es valoren. Tot això ha d'estar al centre i tot... Bueno, a la meva... Ja ho podeu veure, per això el centre és aprendre, aquesta és la clau de tot. Hem vist que cal organització, que calen expectatives, que cal lideratge, que el lideratge va lligat amb una avaluació continuada, i si tot això passa, que aquesta visió es transforma en un rendiment, amb evidències d'aprenentatge, amb evidències de lideratge. Així és com vas creant aquest sentiment fort que aconsegueix desenvolupar les capacitats del centre. Els punts forts, per resumir, els punts forts és que es pot aplicar a qualsevol entorn. Qualsevol entorn, qualsevol entorn. Hi ha canvis, hi ha frustració, hi ha mestres que van, directors que van, alumnes que venen, alumnes que marxen. Però en qualsevol centre pots trobar un petit grup. No vulguis començar mai amb tots. Comença amb un petit grup. És també el que hem après i el que s'ha estudiat. Val més començar amb un petit grup que ho fa molt bé i que vol l'èxit, perquè l'èxit porta èxit. Si com a líder del centre dius hi ha quatre mestres que es troben cada dues setmanes a l'hora que normalment es trobarien, miren el treball d'uns quants alumnes, han millorat, mireu que bé quan fet aquests i demostres l'evidència, hi ha evidència que hi ha progrés. Un altre et dirà, com ho puc fer jo? S'ha donat compte, ens hem donat compte que no vols passar-te estones convencent a la gent. El treball de Richard Elmore una altra vegada demostra que el treball és el que convenç a la gent, els resultats convenç a la gent. Punts fluixos, quan els canvis són freqüents, però hem d'entendre el que és canvi. El que és molt important requereix disciplina, i a vegades la disciplina aquesta comença amb els alumnes. Els alumnes a vegades tampoc volen treballar molt. Com heu vist amb la definició de l'escola, de l'objectiu per l'escola que us he posat com a exemple, els alumnes demostraran progrés. Has de demostrar progrés, és a dir, treballa. Jo també treballaré, per tu també. I els reptes són percebuts com queixes. Això és real? Naturalment que és real, naturalment que no és fàcil. Però els reptes no tenen per què ser problemes, poden ser reptes, no problemes. Hi ha gent que no el problema i veu oportunitat, hi ha gent que no el problema i veu, doncs, excusa. Malauradament, sempre hi ha de tot i és important donar-se compte que qualsevol professió, i ets un professional de l'ensenyament, i has escollit ser un docent, com a professor has de ser responsable i val la pena. Un cop a vegades, un cop entens el canvi, un cop entens que hi ha un recolzament i un cop hi ha aquests punts forts i una organització al darrere que et recolza, algun d'aquests reptes es tornen més oportunitat que abans. Passo un altre cop a l'anterior per veure si ara, aquest és el resum de tot, és una estratègia efectiva. Ho és? Ho és si es compleixen les condicions que he parlat abans, si es comprenen que el canvi és part integral d'una escola, si entenem el canvi com una oportunitat única, si hi ha un recolzament organitzador a darrere que ens permet col·laborar i créixer com a grup i s'accepten el repte no com a problema sinó com a part de la solució, sempre tenint aquest recolzament i aquestes estructures i aquestes eines que ens serveixen.